Tan cert com 100.000 euros valen per David. 100.000 euros! Això són molts diners, Toni! Ai, i el nen? Què li faran al nen? Què dius, que li ha sang a la cara? A veure, jo tinc el lloguer d'una cotxeria. Què vols que fem amb una cotxeria, Toni? I també tinc uns apartamentals llogats. Bueno, això és una altra cosa. I un pot de cosa aquí. I on ho tens? Treballes matalà. Hem d'estar tranquils i trobar solucions. Sí. El primer que hem de fer és telefonar a la policia. Això mateix. Policia, bombers, guàrdia civil, geos, que sigui, operaciones especiales. Kojak, Colombo, La Fletcher, McKinner, Inspector Gadget. Monica, vas! Margarita. Inspector Gadget. Monica, vas! Ala, vinga, que faig aquí aturades. Podeu m'agafareu i ho contarem. Vinga. No t'ho he triat, això. Vinga, no em tens res. Sí. Vinga. Àlex m'espera, però no passeu pena, que miraré què puc fer per ajudar. Vale, Maria, vale. Adéu. Adéu. Mai no havia vist tants homes junts, Toni. Si cosa ens apuntassi. Maria. Buenas, se puede. Però què és aquí que venjo? Margarita de mis amores. Ai, què fas aquí? Ai. Vinga, que us ofegareu! Escorreu, he vingut, sí. Que estic somiant. No, un diamant no, però un detallet sí que te l'he valgut tu. Ai, tanta estona que feia que esperava aquest moment, però ho volia tenir tot preparat per no deixar-me res del que te volia dir. No. Però ara no te podré convidar a dinar, a menjar caldereta a fornells, ni a veure la posta de sol. Però ara no pot ser. Ha succeït una cosa molt grossa. Molt grossa. Què ha hagut? En David. Hola? Juanita, què hi és? Juanita? Som aquí, entreu i tancau en clau. Clau? Que estàs bé, mona? Què fas a les fosques? Que t'ha agafat la migranya? No, segui, escoltau. Vols que obri una finestra? No veu un pan d'estàs? No, vés a saber qui mos escolta. Tothom s'afardeja, tothom mira, tothom ho sap. Però, Juanita, què és que saps la gent?
És mal que m'han fet, la vergonya que m'han fet passar. Conita, jo no sé què dius. Sí, tu saps, tu hi eres en el viatge. Ho fas veure com m'ignoraven, com m'insultaven, com feien el ridícul davant de tothom. Qui? Antoni i la Margarita? Sí, ben cert, ells me volen fer mal, me volen fer mal. Només fan que passen me per davant dels nasos, lo feliços que són i lo bon que s'estimen. Jo m'apens, que no ho dus ben entès, No No volen saber res de na Juanita, jo no em punto més. No me'n puc abair el que dius d'ells, Però bueno, de més verdes han madurat. Ben cert, que t'ho diguin a Pili, ella t'escoltava totes les converses. Pili, tu saps. Sí, la Margarita estava molt per ella, molt. I els esquitxos d'oli anaven en dansa. Quins esquitxos d'oli! Antoni és un sinvergüenza. Va tenir prou en jo que va haver d'enganxar la meva germana. Però ara veuran. Vosaltres m'heu d'ajudar a aclarir-ho tot en això, perquè encara hi veuran que hi queda molta Juanita per donar guerra. Molta Juanita. Vosaltres sou tot el que tens, sou com la meva família. M'heu d'ajudar a feliç entendre el mal que m'han fet. Ja hi va escoltar, per això estan ses amigues. Vinga, digues què han de fer. Sí. El primer, agafau aquesta estampeta de Sant Judes Tadeo, el patró dels impossibles. Cada vespre heu de resar aquesta pregària. Sant Judes Tadeu! Sant Judes Tadeu! Sant Judes Tadeu! Sant Judes Tadeu! Fes que Antoni sigui meu! Fes que Antoni sigui meu! Vosaltres heu de dir seu! Bueno. Ja està fet. Gràcies. I ara m'heu d'ajudar amb una altra cosa. M'heu d'ajudar a trobar una fulana per fer caure Antoni. Així, la Margarita se'n donarà compte de que ell no és el que sembla. Que ell només hi ha una cosa que li agrada. El que ens hi agrada a tots. Clar. El futbol! Pronto, Caterina la habla. Caterina, aquí Rosa María, cambio. Tengo el pájaro a huevo, cambio y corto. Ma cosa dici, ignorante? Ma è un telefono. Sí, es que, ay, perdón, es que me he emocionado. Es que lo tengo, está aquí. ¡Perfecto! Ma ahora no lo pierdas. No te despegues de él. Sí, capo, digo, capa. Capitán, una piccola cosita, Caterina. Els diners que va a ingresar el xiquet, sí, on estan? És que jo no he vist res d'això, Ah, cara mía, piano piano si va lontano. Primero terminas el trabajo y después hablamos de dinero. Allora, manos a la obra. Activamos Plan Camaleón. ¿Hai capito? ¿Entiendes? Certo? Sí, sono pronta, prontissima. El momento de la verità è arrivato. Plan Camaleón activado. Vamos a desplumar a los viejos. Adesso, Plan Cinturón.
Hola, Esther, com estàs? Com estic? Com vols que estigui? Ja m'ho han dit, ja que eres per Mercadal. Sí, és que he anat a veure ma mare. Ho ets, embustera. I ara, com és que me dius això? Perquè el manco podria ser més sincera. T'ha faltat temps per anar a veure en Paco i tira-t'hi damunt. Bueno, és el meu cunyat i s'ho passa malament. Sí, ell ho passa malament. I jo què? A jo no m'ho has demanat com estic. Ni una telefonada. Per jo no em passes cap de pena. Sí, que fas pena per tu, dona, però tu ets forta. No com ell, que és com un ferrer sense carbó. Sí, sense carbó, però amb prou escalfor. Au mostrat es lleutones, bar! Escolta, que vaig a tu, que vas fotre fora de casa. Ai, què és aquesta renou? Res, és un porc vietnamita que m'han deixat al davant. A menjar! Hola! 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 Ai, mare, gràcies al cel, que la Geperudeta m'ha escoltat i no m'ha desemparat. Senyora, m'ha de deixar fer una trucada, sisplau! Sí. M'ha de deixar fer una trucada! Jo te deixaria, bonico, però és que ara mateix no puc, perquè el temporal ha trencat les Em línies. sap greu el que li ha passat, però per favor necessito fer una trucada! Sí, jo he de munyir les vaques, bonico, perquè si no, el camió de la llei vindrà demà i és tot el meu jornal. Però jo no en sé res de munyir vaques ni res, no ploris, no plori, que la sentiràs, no plori! Menja, bonico, que estàs més tranquil. Sí. Sí. Escolti, però vostè no té un vecí o algú que tingui un telèfon per deixar-me? Ai, pues ara no... Bueno, mira, demà, en el camió de la llet. Ai, que m'ajudaràs a munyir les vaques, veritat? Sí. Ai, que bé, ai, gràcies. Que m'has enviat els messies, m'has enviat. Caterina, aquí. ¡Vamos a desplumar a los seis! ¡Joder, éramos un vecchios, merda! Ho ets. Perdona, Imma. No m'estiguis tant de dins, que m'ha fet molt de mal. No m'ha per activar. Molt temperada, mal. De plorar. Teléfono, pero es que ahora... ¿Ma qué dices? Isillo ignorante. Esperando a las vacas. Y ara on va, a sa casota. Home, gràcies, Víctor.